Bon dia. Anem a cercar un 7-Eleven per agafar-nos algo i ja anar cap a l'estació. Així és que res, aniré gravant. Jo m'he agafat unes muffin de quesos, de frutos rojos, un melon pan, que està boníssim, ahir lo vàrem provar, i després un sàndwich de maduixes en nata, que és brutal, o sigui, és super bo. I, lògicament, un cafetet. Així és que res, anem a berenar i nos anem cap a Kamakura. Bueno, ja estem a Kamakura, anem a veure el Gran Buda. Ara na Lídia ha anat a comprar el tiquet d'entrada, que crec que són 500 yenes per persona, i res, anem a veure què tal està el Gran Buda. Bueno, la veritat és que és bastant guai el Buda, O sigui, en persona impressiona perquè és bastant gran. És bastant gran. I res, l'entrada tampoc ha estat molt cara, com he comentat, són 500 yens i, bueno, la veritat és que tampoc n'hi ha molta cosa a fer, però està molt guai, està molt guai. I res, ara estem esperant que nos rellenin el coixín, que nos han dit 10 minuts, i supos que ja anirem en el temple que està aquí de vora, que crec que se diu el Hasedera o alguna cosa així. Així és que res, ja aniré gravant. Bueno, estem aquí en el temple Hasedera i la veritat és que està super guai. Hi ha, no sé com se diuen, però n'hi ha unes estàtues de nins, que no han pogut néixer, que han mort o demés, o que no han arribat a néixer. I se deixa una estàtua a la família per venerar-los i demés. Per la qual, guinzos se diuen, si no vaig malament. I, bueno, los he gravat antes, per la qual lo posaré en el vídeo, però és superguai. El temple en si és molt xulo. Així que res, aniré gravant. Vaig a cercar a Lídia, que estarà posant qualque incienso per allà. I res, ara vaig gravant més cosetes. Muy bien. Para mí las bolitas. ¿Qué es? No sé qué es. Pero está bueno. Sí. Es como una masa. Una masa. Sí. Ya Bueno. ves, creo. Ara ho provaré. ¿Y esa salsa qué es? Tampoco lo sé. Vale, pues nada. Es una salsa dulce. Esta es una serie de vídeos de Sí. yo probando comida, porque tú no pruebas nada. Según... No, ya he manjat yo. Ya, pero solo me grabas a mí. Bueno. Eso es una bola de carne con queso, en teoría. Puto Déu. No, hi ha formatge, Xupa. No aturaràs.
Ah, bueno, Está bueno. Como una fricadela, ¿no? Tu tornava a dir saber a fricadera 100%, Bueno, pues es que sí que me agradará. En otro capítulo más de Lidia probando 200 millones de comidas. Esto es Palitos de ginger Pulpo. y pulpo. crema. Este no me gusta. No te ha gustado. Bueno. Sabe a palito de cangrejo rebozado. Bueno, ahora lo probaré. Si no, pues nada. Vamos a buscar. No. Pues nada, hija. Es lo que hay. Desilusión, creía que era rollo crema de croqueta. Y es Sí. duro. Ah, amiga. Es como Bueno. los palitos duros de cangrejo de las ensaladas. Bueno, ahora probaremos. Si no, buscamos otra cosa. No. Ya está. Bueno, pues ya está. Bueno, ara me toca jo provar. Que és tipus caramelitzat, no? Anem a veure. Oh, és too hard. Está boníssim. Está bueno. Boníssim. Es de caramelo, pero. Molt bo, carinyo. Pues ara aquí estem, que nos anem a fer uns anells personalitzats. Des de zero, no? Sí. Veus? Aquí tenim ja les... Què? Herramientas. Sí, però entornos, pulidores y demás. Y bueno, es algo raro que na Lídia volia fer i al final pot estar molt guai. Es un taller. Sí, és un taller d'una De hora. anillos. Sí, sí, d'una hora, a part. Així és que res, anem a veure què tal surten els nostres anells personalitzats. Tens il·lusió? Sí, me gusta. Pues res, ara veurem què tal surt i ja aniré fent un vídeo. Aquí estem donant forma a l'anell. Artesanal 100%. ¿A Cari? Es que yo te traigo así de guay. Sí, de cantó. Lo graben y todo. Bueno, ja Mira, carinyo, más han bonito. sortit de fer-nos l'anell. La veritat que és super guai, super artesanal tot. Y ¿verdad, barato. chicos? Espera. Soraya. No l'han explicat... És que no podia. No l'han No l'han explicat explicat superbé. I molt Lo guai, haces la veritat. tú, es muy guay. Sí, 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 sí. A mí sí. me ha encantado. Sí. La experiencia es súper chuli. Sí, l'experiència estaria Es molt bé. chuli, es guay. I tampoc està tan car, No, s'ha acordat? 54 euros. 54 euros. Que, I és joder, plata. és plata i a part d'això és que ho fas de zero, el Pues anell. el de oro no sé si no sería tan caro. No ho sé, ara mateix sense conversió tampoc ho sé. Però, bueno, que està molt bé per això, perquè lo poleixes tu, la forma li tu. dones la forma tu a l'anell i demés. No sé, super original. I mira, és algo que na Lídia volia fer de feia Desde que lo vi en TikTok. Bueno, sí, desde que lo vi en TikTok. Mi fuente de información. I res, al final l'hem fet i tampoc m'arrepiento, molt guai, la veritat. Pero nos hemos quedado sin ver un templo porque ha cerrado. Bueno, hay muchos templos, fueron massa temples en aquest viatge, si és que res. Això, almenys, no dic que sigui per tota la vida, però és algo que duus amb tu sempre. Així és que... A més, que el que dèiem antes, que és un anell que ningú dura, perquè l'ha fet tu. Així que està guai, no sé. Bueno, anàvem a caminar, a veure un temple que no sé ni com s'anava aquest. Així és que res, després gravaré.
Bueno, ara hem acabat de veure aquest templo. Esto es una apuesta personal. A mi ho dic bé. Tsurugaoka. Sí, no te'n riguis. Más o menos l'he dit. Pues així sonava aquest templo. La veritat és que és bastant gran perquè tens que pujar per allà i és gran, però no hi ha res que llame l'atenció. Hem entrat de dins, a part que no se pot fer fotos ni vídeos, no sé per què. No sé, no ha hagut res que diguis, jo sé. Per exemple, és que hem anat antes, pues, hi havia un Buda gegant i tal, però no se veia res, saps? No hi havia... No sé, és un temple sintoista igualment, no budista, però no sé, no hi havia res d'especial, estava com apagat.